El castell de Montjuïc inicia una nova etapa i passa a ser considerat equipament patrimonial i cultural de la ciutat. Així es posa en valor tot el recinte. L'objectiu és que els visitants gaudeixin d'una programació museística fixa de qualitat amb visites guiades i audioguiades, activitats escolars, exposicions i tallers familiars. A més, per primer cop es podran visitar tres espais fins ara tancats al públic: la torre, la cisterna i els calabossos. L'entrada general costarà 5 euros i la reduïda 3 euros per als titulars del carnet de biblioteques de Barcelona, els majors de 65 anys, els aturats, els titulars de la targeta rosa reduïda i les famílies nombroses o monoparentals. A més, serà de franc per a determinats col·lectius com els menors de 16 anys o els titulars del carnet BSN Cultural, entre d'altres. El que es recapti s'invertirà en la millora de les instal·lacions del castell. Perquè una cosa sigui gratuïta no vol dir que no costi diners als barcelonins, sinó que són els barcelonins que ho financien a través dels impostos, no? I per tant hem considerat que d'aquesta manera fèiem possible que part dels turistes contribuïssin a finançar el manteniment i la preservació d'aquest espai patrimonial que, diguem-ne, necessita unes inversions molt importants per poder-los consolidar i per poder oferir els serveis de qualitat que volem. Entre les obres de millora que es faran, que començaran les properes setmanes amb un pressupost de 9 milions d'euros, hi ha la construcció del centre d'interpretació, la restauració de les sales del pati d'armes i el pont llevadís i millores en l'accessibilitat del castell i en la seguretat de la terrassa.